Hola, en aquest vídeo us explicaré com fer un canvi de color treballant en rodó. En aquest cas serà en punt baix. M'ha demanat la Neus, que és una de les meves nenes ganxilleres que últimament no pot venir a classe per les circumstàncies que hi ha, i res, que jo ho faig gustosament. A veure, mireu, de canvis de colors es poden fer de moltes maneres, val? Invisible. Bé, si tallant el fil, utilitzant una huella llanera, incorporant un altre fil nou, ho podem fer. Però si no volem tallar el fil, volem que el teixit sigui algo fluid, doncs sempre es veurà una miqueta. Jo us ensenyaré diverses maneres de fer-ho. La primera és la tradicional. És la següent, a veure. Jo he arribat aquí, tinc muntats 28 punts en rodó. El que vaig a fer ara és fer l'últim punt. Perdoneu, desfaig aquest augment d'aquí. I així us puc ensenyar com faré el canvi. A veure, vaig a fer l'augment, 1 i 2 punts en el mateix lloc. Quan faig el segon punt, no el tanco. Incorporo el fil nou, que serà aquest en aquest cas. El deixo allà en el meu bol. I l'incorporo. Els fils els tinc ara per la part del darrere. El que faré serà el fil que acabo d'incorporar, més el que deixo, que és el blanc, els hi faré una puntadeta. És a dir, els agafaré per aquí darrere. Només en un punt. Faig ara el meu punt nou. Se m'està obrint això. Aquí. Llavors jo ara continuo teixint amb normalitat. Aquests dos els he agafat per aquí darrere, els deixo, i ara m'interessen. I ara continuo treballant amb normalitat. Ara jo estaria fent aquí 24 punts per continuar augmentant. Aquí en tinc 2, 3 i 4, 22, 23 i 24, seria l'últim punt d'aquesta volta. Deixo el punt sense acabar i torno a agafar el fil blanc. A veure, aquest és el fil que acabo d'haver incorporat en aquesta volta. El fil verd que l'he incorporat abans, que el deixo aquí, llavors pujo. Perdoneu que no es veu res. A veure, us deia, aquest és el fil amb el que estic treballant i us estic ensenyant la part del darrere. És aquest. Després, aquest és el fil que venia de l'altra volta. Llavors ara jo el que faré serà el canvi. Agafaré aquest en comptes d'aquest. Aquest el deixo, m'agafo aquest i amb aquest tancaré la volta de color verd. Tibo del fil de color verd perquè em quedi ben tancat, incorporo el blanc i tanco aquí. És el canvi de color tradicional. I ara continuaríem teixint amb el color blanc. En aquest cas ara jo hauré de teixir 30 punts perquè estic augmentant la volta per poder-vos ensenyar com fem això mentre anem augmentant. 27, 28, 29, 30. Aquest 30, que és l'últim punt d'aquesta volta, el tancarem al color verd. Torno a deixar el color blanc, tibo, m'agafo el capdell, el fil que ve del capdell del color verd i tanco el punt amb el color verd. I així aniríem fent els nostres
canvis de colors. Ara teixiré 30 punts ja per deixar-ho com acabat i us ensenyaré com queda. 27, 28, 29 i 30. Així és com es veuria el nostre canvi de color. Us l'apropo. Jo li faré alguna volteta més perquè després pugueu veure quines són les diferències. Ara torno. Doncs mireu, aquest és el canvi de color tradicional, així és com es veu. Ara faré un altre de diferent. Vinga. Tinc muntat aquí ara 17 punts en rodó. Vaig a fer l'últim, que han de ser 18 en aquest cas, per poder anar fent els augments que m'interessen per ensenyar-vos la feina. I incorporo, com he fet abans, el fil verd. L'últim punt de la volta el tanco amb el fil del color nou. Sempre és l'últim fil de la volta el que tanco amb el color nou. Tant si estic fent augments com si ja els he deixat de fer. Val? És l'últim punt de la volta. En aquest cas és el punt número 18. A veure, ara com faré això? Doncs igualment amagaré aquests dos fils, els agafaré, els abraçaré per darrere, però en comptes de treballar sobre tot el punt següent, treballaré només sobre el fil del darrere. Això és tot el punt, doncs jo el fico aquí. I faig el meu punt baix, normal. Què provoco amb això? Que se'm dibuixi una línia blanca sobre d'aquest punt, a la base, que m'està fent com de nexe d'unió entre la volta que deixo i la volta nova que començo de color. Val? És a dir, provoco que l'esglaó sigui una miqueta més petit, però continuarà veient-se. És una manera de fer un canvi de color bastant elegant, es anirà veient aquest filet aquí cada vegada en colors diferents, però ja ho veureu, per exemple, si esteu treballant un gorro, doncs pot quedar xulo si ho deixeu a la part del darrere, centrat. A veure, llavors ara continuem ja treballant amb normalitat. Jo faré la volta i quan arribi al final us ensenyo com seguim. 21, 22, 23 i el 24 serà el meu últim punt, que el que faré és agafo la vaga normal o com si anés a tancar en verd. Ara m'agafo el fil blanc del darrere i l'incorporo i tanco el meu punt. Què tornarem a fer ara? Doncs el mateix d'abans. Quan vingui en aquest punt d'aquí, en comptes de treballar tot el punt, el que faré és només agafar el fil del darrere. Només agafo aquest fil d'aquí, fil del darrere, i faig el meu punt baix. I continuo treballant tota la volta, segons com vingui. Si tinc que fer augments, faig augments. Si ja he deixat de fer augments, doncs ja no en faig més, fins que torni a arribar al final. 26, 27, 28, 29, el 30 és el meu últim punt, no el tanco. Incorporo ara en aquest punt el color verd, com he fet en altres ocasions, tanco amb l'altre color. Continuem, doncs tinc que anar en aquest punt d'aquí, però en la vegada del darrere, en el fil del darrere.
entro el fil del darrere i faig el meu punt amb normalitat. El següent ja l'agafo normal. Mireu, es va dibuixant aquesta línia. Veieu que es fan unes linietes aquí? Que són les vagues del davant del punt. Són aquestes d'aquí, que són el nexe d'unió entre una volta i una altra, que intenten aguantar el color una miqueta més, perquè no es vegi tant l'esglaó. Queda bonic. Es veu el canvi de color. Queda bonic, però. Vaig a fer una mica més i us ensenyo la mostra final. I he acabat les altres voltes perquè veieu com queda. I aquest és el resultat. Us ensenyo. Aquest era el tradicional. Aquest és només agafant el fil del darrere quan comencem la volta. I ara en faré un altre, a veure què us sembla. Vinga. Doncs torno a tenir muntats 17 punts. Vaig a fer el punt número 18. Particularitat, no incorporo ara el fil nou. Ho acabo amb el fil que estic treballant la volta. Com incorporo el fil nou? Doncs mireu, el que faré ara és em salto al punt on tocaria picar el meu següent punt, que és aquest d'aquí. Me'l saltaré. Em fico en el segon. 1, 2. Em fico en aquest segon. Ara sí, incorporo el fil nou fent un punt ras, és a dir, el passo per aquí i el torno a passar per aquí. Veieu com em queda tancada la volta? A veure si s'aprecia. Estiraré el fil aquí darrere. La volta em quedarà tancada tota en línia. Llavors, què hem de tenir en compte? Aquest fil m'ha quedat molt curt aquí. Primer que hem de tenir els fils ben tibats, tant el blanc com el verd, els vostres, els que siguin. Llavors, on he clavat l'agulla per fer el punt ras serà on faré el meu primer punt de la volta. Deixant que sigui aquest punt ras d'aquí, el considerarem com a l'últim punt de la volta que he fet. Entro, doncs, en el mateix lloc on he entrat per fer el punt ras i faig el meu primer punt. Recordeu, aquest punt ras que hi ha aquí el considerarem com si fos un punt baix. L'únic que he fet ha sigut com duplicar aquest punt d'aquí, perquè després em quedi tot com més alineat i no es vegi tant el salt de color. Llavors jo ara continuo treballant, faré els meus 24, perquè aquesta volta per mi serà de 24, i tornats 21, 22, aquí és on normalment acabaríem, però us he dit que acabem sobre del punt ras, 22, 23 i 24, recordeu, no fem el canvi de color encara, 24, això ens queda així. Llavors, tornem a fer la mateixa operació. El meu punt següent seria aquest, però jo aquest no el vull treballar, vull anar en aquest, perquè vull generar aquí un punt en color verd, perquè tot això em quedi alineat. Llavors me'n vaig aquí, faig el meu punt ras
intercanviant ara sí el fil, agafo el fil blanc i aquest punt ras el tanco fent-lo amb el punt blanc, amb el fil blanc. Com veieu, torno a deixar alineat el color verd. Sí? Mai queda perfecte, però queda bastant, força bé. Vinga, anem a fer aquesta volta ara amb el punt, amb el blanc. Recordeu tibar els fils perquè tot quedi ben tancadet i no es vegin coses rares. En el mateix lloc on he fet el punt ras, faig el meu primer punt. Llavors, aquest serà ara, considerem que serà el meu primer. I el punt ras serà l'últim punt de la volta. És a dir, és l'últim punt on teixiré. Llavors, vaig a fer ara la meva volta, que en aquest cas l'he de fer de 30 punts. I torno. Ja vaig acabant. I sobre el punt ras, us recordo que aquest és el punt ras que hem fet, faig els meus punts 29 i 30. Val. Doncs, ara que vindria? Saltar-me de nou aquest punt d'aquí, que seria on hauria de teixir, me'n vaig al segon i faig el punt ras, incorporant el color nou i torno a tancar aquesta fila en línia, tiro els fils perquè em quedi tot bé i veieu, va quedant les línies ben, bueno, més o menys definides, val? A mi m'agrada que es vegi el canvi de color, a mi la primera opció ja m'està bé. Entenc que a moltes de vosaltres preferiu que no es vegi tant. Doncs aquesta és una bona opció perquè no es vegi. Val? Acabaré i us ho ensenyo. Doncs mireu, aquesta és la meva tercera opció. Si us fixeu, les línies són bastant contínues i no hi ha gaire esglaons. Sí, es nota que hi ha canvis. Torno a repetir. Però molt poquet. Molt poquet. T'has de fixar. Llavors, altres opcions, utilitzen aquesta i aquesta. Aquesta era la tradicional. Aquesta és agafant el fil del darrere del primer punt i ens va fent aquest dibuixet aquí, i aquesta és tancant la volta amb el mateix color, però quan anem a començar la següent ho fem picant no en el primer punt sinó en el segon, fiquem el ganxet i fem un punt ras tancant-lo ja amb el fil que incorporem del nou color, i després ja acabem tota la volta. Espero que us hagi sigut útil i la millor manera de saber quin és el que us funciona millor és provant-los, val? En trobareu molts més, de tipus de canvis de color, ja us dic, però i aquests són sense tallar fil. Sí? Doncs gràcies per escoltar-me i fins la propera. Feu ganxet. Adeu.